Enguany és la 29a convocatòria o la 29a edició d'aquests premis que premien el parer d'un jurat constituït per crítics literaris i per poetes les considerades millor obra de producció pròpia en llengua catalana publicada durant l'any anterior i la millor traducció poètica també publicada durant, en aquest cas, el 2011. Tenc al meu costat en Toni Clapés, a la meva esquerra, guanyador del Premi Rafael Jaume de traducció poètica per aquest llibre meravellós que es diu Tomba de l'U, de la Denise Desotels, i al meu costat dret tenc en Francesc Garriga, guanyador del Premi Josep Maria Llompart, d'un original poètic, per aquest altre llibre publicat per la Breu Edicions, que porta per títol Ragtime. Bé, en primer lloc, expressar l'alegria pel premi de traducció, traduir poesia d'una altra llengua, d'una altra cultura, en aquest cas d'una cultura que en certa manera ens és molt propera per circumstàncies ja no solament literàries, sinó de tota mena, com és la quebequesa, la llengua francesa, doncs per mi ha estat un plaer. Aquest és un llibre, Tomba de l'U, que expressa el dolor de la separació, el dolor de la mort, però també la joia de l'amistat de tota una vida entre dues persones, dues dones, que es coneixen de petita i que al llarg de tota la vida, cadascuna fent la seva vida particular, sempre van estar molt relacionades. És un llibre llarg perquè són més de 100 poemes en prosa, és un llibre complex d'estructura perquè van davant, endarrere, etc. Els llibres de poesia saben que estan plens d'imatges, estan plens de metàfores, de records, que en aquest cas jo he pogut esbrinar gràcies a la intervenció justament de la Denise, no? Amb la qual doncs, hem fet un treball de creuament de correus electrònics, que això ha facilitat molt les coses. Bueno, la gent acostuma a preguntar per què li he posat ragtime, i ragtime és una forma musical anterior al jazz, nascuda a Europa, després feta seva, diguem-ne, pel jazz, en el que no es dona lloc a la improvisació, la música està escrita i el compositor dona independència a les dues mans. Per tant, és un temps trencat, no està subjecte a unes normes molt fixes, és un temps trencat, ragtime, vol dir temps trencat. I això és el que és aquest llibre, un temps trencat, una mica anar cap aquí i cap allà, recordant els anys passats i recordant on som i què fem i què hem de fer, m'entens? Però és una mica cap allà, una mica seriós, una mica irònic, una mica més calmat. Com cada any, els Premis Cavallbert aprofitam la concessió dels guardons per retre homenatge a algun dels poetes de Mallorca que ja no es troben entre nosaltres. I enguany, el poeta homenatjat és Miquel Àngel Riera,